¿Qué es lo que está pasando? ¿Qué está pasando? Ah, una manifestación. Manifestació pel tema dels militars. Els intents fets per diferents organitzacions, col·lectius, veïns i veïnes, per tal d'acabar amb les maniobres, sense una resposta clara de les autoritats, el grup de joves Vallvidrera hem volgut que ens trobem tots aquí perquè es vegi que aquesta feina té un suport popular al darrere, que són molts els veïns i les veïnes que rebutgem aquest fet i que estem farts de que no se'ns escolti. Volem que l'exèrcit espanyol no faci cap mena de pràctica militar a dins del Parc Natural de Collserola, així com la seva dissolució, ja que no creiem que els exèrcits puguin conviure en la societat que volem construir. Militars, ni a Collserola ni enlloc. Visca Vallvidrera sense militars. Visca Collserola sense militars. Visca! D'aquests militars estem farts! D'aquests militars! Sí. Per què esteu en contra de les maniobres militars? Les maniobres militars no, dels militars. Dels militars, en sí, això. Ni que maniobrin ni que no maniobrin. És una institució que s'hauria d'abolir d'alguna manera? O... Sí. Sí. Per què? Més barato. Més barato. Entre altres coses. Menys despeses. I bueno, perquè evidentment l'exèrcit s'hauria d'abolir, no aquest. Tots. Crec... Bueno, jo estic bàsicament en contra de tot això que estan fent ara, perquè no és normal que davant d'una escola o en un lloc públic que hi passa tothom, doncs estiguin practicant amb armes. Vull dir, és normal. Després, si volen fer pràctiques en algun altre lloc, doncs, bueno, ells ho faran. Ja. Bueno, també estem en contra de l'exèrcit. Jo crec que no és necessari un exèrcit. Ara mateix. Joan, explica'm, per què heu muntat això? Hem muntat això arran de les imatges en vídeo i en foto que han aparegut aquesta última setmana sobre els militars fent pràctiques a part de Collserola, a prop de les escoles de primària, amb armament real. Bueno, és evident que es porta molts anys demanant a les autoritats que s'acabin aquestes pràctiques i no hi ha hagut cap canvi. Des de l'any passat es va demanar que les pràctiques fessin sense armament o que s'allunyessin del parc natural. No hi ha hagut cap mena de variació en les seves pràctiques.